Quatre empreses de Cardedeu de sectors ben diferents, quatre persones que van decidir crear la seva pròpia empresa, quatre emprenedors que van compartir les seves experiències davant la resta d'empresaris. Els quatre convidats van ser Núria Emerich, de la revista de difusió gratuïta El Nas, Marta Roger, de l'agrobotiga La Païssa, Jordi Serra, dissenyador de webs d'Artífex, i Natàlia Garcia, de l'empresa Cedeo Cleantech, de recàrrega de cotxes ecològics. A les exposicions de les seves experiències van destacar els dos grans temes de la innovació i la tecnologia. O sigui, ficar-se a internet és, bueno, gratis no, però és quasi gratis. Amb una quota de CL nosaltres podem arribar a molt. Fer-se una pàgina a Facebook o entrar al grup de Cardedeu i promocionar el nostre producte o preguntar a qui li interessa el nostre producte és gratuït. Tinc 49 anys. Les noves tecnologies a mi ja em superen. Jo he intentat estar sempre al cas, però ja m'han sobrepassat, ja no puc. El que passa que tampoc no ens hem de... Hi ha gent que s'obsessiona i que pensa que, ostres, que si no hi ets no existeixes, tampoc. És a dir, també hem de mirar una mica de ser una mica més realistes. Però potser per una empresa que una fruiteria de Cardedeu potser no és tan vital, és el que tu deies. O sigui, hi ha d'haver un terme mig, o sigui... Si tu tens una fruiteria i vens el producte, doncs al teu barri no té sentit que tinguis un Twitter i que publiquis cada dos minuts el per què, o si una persona ha comprat tomàquets o l'altra ha comprat cebes. No té sentit. Que és important que algú pugui entrar al Google, posar La Païssa i que et pugui localitzar. Això és molt important. Llavors, a partir d'aquí... A més de les xarxes socials i la presència a internet, també es van tractar temes com el projecte inicial, el finançament, el perfil de l'emprenedor, la promoció, el tracte amb els clients i un llarg etcètera de factors que fan que l'emprenedor arribi a l'èxit amb el seu negoci. I tu a què et dediques? Què feu a la teva empresa? Aquestes eren les preguntes de benvinguda de les presentacions entre els emprenedors. En petites converses, els assistents donaven a conèixer el seu negoci i alhora en coneixien de nous. Dades i noms més fàcils de recordar amb una targeta de contacte. Entre queixalada i queixalada, els emprenedors intercanviaven consells i experiències en el negoci. En aquest espai també es van posar en comú dubtes, preguntes que potser podia respondre a l'experiència d'un altre emprenedor. Malgrat que cada persona provenia d'un sector molt diferent, tots tenien un gran punt en comú. Estaven contents i il·lusionats d'haver pogut tirar endavant la seva pròpia empresa, inclús en plena crisi econòmica. En definitiva, el sopar va servir per dues coses. La primera, tastar les delícies del cuiner cardedeuenc Joan de Haro i La Païssa. La segona, crear una xarxa entre els emprenedors basat en la cooperació empresarial.